Duela urte batzuk, hondartzetan alokatu zitezkeen ontzi bakarrak oinpekodun klasikoak ziren. Ondoren agertu ziren windsurfa, hainbat belaontzi arin eta azken aldian itsasoko kaiakak. Bé, doncs aquests caiacs de mar, com podeu veure, estan tancats, són uns caiacs que se'n diuen de travessia i que com van és amb un cobrebanyeres, que són una miqueta més especialitzats. Per tant, també podem entendre que van més ràpids i són més fàcils de maniobrar. En contra, el que teniu, si no sabeu anar amb aquest tipus de caiacs, és un open kayak, que és molt més lúdic, molt més fàcil de maniobrar i que podeu anar dues persones o tres en el mateix caiac. Gaur egun, kajakean ibiltzeko behar dugun material guztia alokatu daiteke. Ibilaldi kidatuak ere kontratatu daitezke, era errazagoan eta zirrara puntu batekin mundu hau gertutik ezagutzeko. Bé, doncs el que fem és lloguer de pedalos, lloguer de caiacs i de totes les embarcacions que tenim aquí al far. I també excursions, com ara podreu veure, que sortirem un grup de 7 persones, més l'instructor, i disfrutarem de les costes del Garraf, tot vorejant i veient les pedres i petites cubetes que ens podem trobar. Ja dic, l'open kayak és molt fàcil, ho pots fer sense haver fet kayak mai. Els caiacs tancats has de tindre un procés de formació previ, que tampoc és gaire elaborat, simplement costa d'unes 3-6 hores. Bueno, porque me ha encantado siempre el mar y siempre había hecho otras actividades, submarinismo, nadar, y tenía ganas de probarlo. Lo he probado este verano en Ibiza y mira, aquí estoy ahora continuando. Mucha más cercanía al agua, eres tú y el agua. Y a mí me ha encantado, vamos, me he enamorado de él. Iba a hacer un curso de vela y me he seguido con el kayak ahora. Estás mucho más cerca del agua, más cerca de la costa cuando llegas a calas que no llegas con un barco y llegas tú con la barca, ¿no? Me encanta. Me ha encantado. Vilanova ila Geltrun gaude, Bartzelonatik zein Tarragonatik bider dira. Gaur egingo dugun ibilbidea 8 kilometrokoa izango da, joan etorri. Farde Vilanovako hondartzatik bertatik abiatuko gara eta Garrafeko kostaldeak inguratuko ditugu. Zenbait hondartza eta Senaia igaro eta gero, Sitgesera iritsiko gara. Ibilbidea oso erakargarria da, izan ere altuera gutxi baina maldatsua duen zonalde arrokatsuetatik igaroko gara. Hainbat amildegi ere ikusiko ditugu eta bainua hartzeko tartetxoa ere izango dugu. Kajakean edo belaontzian baino ezin da iritsi honaino eta bidean zehar amildegi askorekin egingo dugu topo. Lagun daukagun taldea ikusten ari gara hemen, jarga tontorra atzean dutela. Eta orain Delskols Senaiaren aurretik igarotzen ari dira. Aquesta costa és sensacional. Té la calma d'esperit, té una mica de Costa Brava, té molta natura, natura tant terrestre, vegetal, animal, com subaquàtica. Aquí moltes vegades venim amb el kayak, fem snorkel, portem tot aparell de pesca, pesquem. La veritat és que és un plaer poder navegar per aquesta costa de Sitges i Vilanova. Desenrokada izeneko gailurraren aurretik igarotzen ari dira hemen, ibilbidean zehar aurkituko dugun tontorrik altuena. Hala ere, gaur itsasoa ez dago batere lasai, argi ikusiko duzue grabatzerako orduan hainbat arazo izango ditugulako. Avui també tenim una mica de vent i d'onada, que es pot navegar bé, el que passa que el mar està una mica mogudet. I per tant, estar quiets és difícil. S'està molt millor amb velocitat, navegant, perquè el kayak es torna molt més estable. Home, el kayak el que té és la màgia de poder viure al mar el més a prop possible. Al kayak estem pràcticament a ras de mar, sentim les onades, sentim el vent, sentim tota la força del mar i tota la bellesa del mar i de la costa. Potser és l'embarcació més en harmonia amb el medi ambient. Gidatutako txangoa egiten ari gara kasu honetan.
Ez du zailtasun teknikoa handirik eta egun erdia emango dugu itsasoan. Hala ere, badaude beste aukera batzuk. Sí, aquestes excursions les plantegem, tenim excursions on fem una miqueta d'iniciació, perquè des d'un primer moment podeu fer aquesta excursió i amb caiacs de mar. També fem cursos on ja podeu sortir d'una manera autosuficient vosaltres mateixos amb total seguretat. Tenim cursos de 2 dies on us ensenyem a controlar el caiac, els temes de rescats, i després hi ha cursos més avançats on us ensenyem a fer l'esquimotatge, agafar onades, hi ha nivells més superiors. El caiac és una activitat, és un esport que originàriament de Groenlàndia i van ser precisament els exploradors anglesos i alemanys els primers que van entrar en contacte amb el caiac, i ells tenen una gran cultura de caiac a les seves costes, etc. Al nostre país jo crec que tenim molt de sol, molta platja, i potser la gent prefereix estar a les platges que no pas amb el caiac. És una costa molt desconeguda, on ens recorda molt a Menorca o la mateixa Costa Brava. Perquè es pensen que aquesta zona només troben platges i ja està. I la veritat és que tenim racons molt macos. Baina itsasoko kaiakak ez du bakarrik aisialdi alderdia. Hainbat lehiaketa ere egiten dituzte eta. Bilanobatik alde egin dugu jada. Kasu honetan, base nautiko importante bat dagoen Ribes Royeseko hondartzan gaude. 10 ontzi daude tamaina zein kolore guztietakoak. Era berean, profil zein askotariko osagarriak dituztenak aurki ditzakegu. Denak elkartu ziren hemen joan den irailaren 19an itsasoko kaiakeko Kataluniako kopan parte hartzeko. Això és la primera Copa Catalana de Caiac de Mar i la fem juntament amb la primera cursa popular als Folls. La idea és que participi tant la gent que competeix com tothom, des de les famílies, que tothom es pugui introduir en el món del caiac. Molt fàcil, molt fàcil. És el primer cop que venim a una concentració. I què et sembla això de les concentracions? Doncs molt bé, de moment molt bé, molt bon ambient i bé, molt contents, perquè és el primer cop que anirà a fer caiac, la meva nòvia, per tant, a veure si s'ho passa molt bé i així podem repetir un altre dia. Bueno, doncs en solitari, bé, t'ho passes bé, però a veure, evidentment si fas en concentració serà com treballar en equip, per tant ens aportarà moltes vivències personals i a més podem compartir un esport que ens apassiona a tots en un mateix lloc, per tant molt content. Hondarretik bertatik aterako dira arraunlariak. Denak daude prest eta haien ontzietara abiatuko dira. 21 kaiaklarik eman dute izena lasterketan parte hartzeko eta kontzentrazio herrikoian berriz 80. Hau da, 100 kaiaklari baino gehiago hartu zuten Garrafeko kostaldea. Gorri koloreko lehia zirkuituak 12 kilometro zituen eta Vilanovako kostak inguratzen zituen Sitgesera iritsi arte. Alegia, orain gutxi egin dugun ibilbide bera da. Hori koloreko kontzentrazio herrikoia berriz, laburragoa zen, naiz eta leku beretik igarotzen zen. Eta honi esker, parte hartzaileek lasterkariei lehen lerrotik jarraipena egiteko aukera zuten. Gaur itsasoa lasai dago eta ez guk txangoa egin genuen egunean bezala. Orduan, zakar zegoen ura. Eta baldintza onak baliatuz, aparteko navigazioaz gozatu zuen mundu guztiak. 4 kategoriatan parte hartzeko aukera zegoen, sprinter, ohiko plastikoa, ohiko zuntza edo bakarrik usten diren kaiakak. Kontzentrazio herrikoian bakarka, bikoteka zein 3 pertsonarentzako kaiakean joan zitekeen. Ibilbide erdian, buila batek kaiaklariek bira egin behar zuten lekua markatzen zuen, kontrako norantzkoan ibilbidea osatzeko. Bé, justament el que vol l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i el que està promocionant aquest darrer temps són els esports nàutics, perquè Vilanova és una ciutat amb un mar fantàstic, amb una façana marítima fantàstica, que a vegades ens apuntem que no s'aprofita prou, i el que estem intentant ara des de l'Ajuntament és promocionar tot el que siguin esports nàutics, en aquest cas el caiac o la vela o qualsevol esport que tingui relació amb el mar, per tal que la gent el pugui practicar i puguin acostar-se més al mar. Arean zegoen helmuga.
Behin hondartzan, arraunlariek ontziak utzi eta epaimaikiden maila ukitu behartzuten Hendaia utzi gabe. Sprinter kategorian, helmugaratzen lehena Miguel Atzera izan zen. Has de agafar les bones per accelerar i no tenc massa forma tampoc, doncs cada vegada un sprint i ja quedem gras sol, no? Pues la carrera ha anat perfectament, el temps ha sigut fantàstic i la gent s'ho ha passat molt bé. Garrafeko kostaldeak kaiakez eta belaontziz bete zen goiz oso batez, bela lehiaketa bat ere bazegoelako egun hartan. Batzuk haizeari esker mugitzen dira, beste batzuek berriz haien besoen indarra behar dute aurrera egiteko. Hori dela eta, kaiakian ibiltzea erabateko nabigazio kirola da.